Les festes d'agost de Banyoles segueixen la mateixa línia de les edicions anteriors amb una aposta per acostar les celebracions al centre de la ciutat i fomentar així que en participi tota la ciutadania. Enguany s'ha volgut acabar d'apostar per una programació jove per arribar als nois i noies preadolescents i adolescents que mai no acaben de trobar el seu espai. Aquesta franja de la qual estic parlant, el públic preadolescent i adolescent, probablement és sempre el més difícil de convocar, el més reaci a tot allò que una mica sigui oficial o municipal, no? I que busca espais alternatius. Crec que el mèrit d'aquestes festes és que barreja tothom, connecta a tothom i fins i tot, com també explicarà en Xavi, hi ha algunes activitats que s'han fet correlatives per provocar precisament aquesta confluència de públics diferents. No? Les propostes ja comencen el dimecres 14 d'agost amb la celebració del Carnestoltes d'estiu. Per segon any es començarà amb un espectacle familiar, continuarà amb la Holly Color Party d'adolescents.cat i seguirà a les 10 del vespre amb Festa a la Festa, una proposta sorgida dels alumnes de l'Institut Josep Brugolat a través del projecte Toni, en la que s'obrirà una llista de Spotify perquè els mateixos assistents a la festa puguin escollir la música que sona. El Carnaval d'estiu continuarà a les 11 amb el concert de 31 FAM, un grup de trap que ha demanat precisament als joves de la ciutat i que ha tret un disc aquest any. La nit continuarà pel públic més adult amb Mita Cavan, Pelucas i Comitè de DJ. La programació musical continua el dijous 15, però en aquest cas a la plaça Major. Un dels noms destacats és un altre grup de trap, Lil Dami. En aquest sentit, el tècnic de festes de l'Ajuntament de Banyoles destaca que es preveu que es barregin diferents públics en un mateix espai. Aquí és on vam decidir posar-hi Lil Dami, que és també un cantant de trap, potser més conegut en aquests moments que 31 FAM, justament per aquest tema, vam dir, escolta, a la plaça Major, a les 11 de la nit, hi posarem Lil Dami, perquè el parc de la Draga pot ser que només hi vagin els joves, però sé que a la plaça Major tindrem una mica de tot. I la idea és que després venen altres tipus de grups, però que es pugui barrejar una mica aquesta festa intergeneracional. Altres concerts de dijous seran Portobello, Biflats i DJ Martu. Pel que fa al divendres, dia de festa local de Banyoles, destaca la música de Joina i les versions de l'orquestra Girasol. A més, també es farà l'espectacle itinerant al carrer És Nostre de... la Always Drinking Marching Band i sardanes amb la principal de Porqueres. Dissabte serà el dia de la Monstra, la mostra d'art jove de Banyoles i comarca organitzada per Massa Fressa, que portarà tot tipus de concerts per joves al Parc de la Draga. Finalment, diumenge, de les festes d'agost, es tancaran amb una actuació castellera dels Esperxats de l'Estany al matí i les Havaneres dels Pescadors de l'Escala al vespre. A banda de música, les festes comptaran amb el Correfoc Xiqui i el Gran Correfoc d'estiu de Gàrgoles de Foc, una cercavila de gegants i activitats i tallers pels més petits. Tota la programació es pot consultar a la pàgina web de festes de l'Ajuntament de Banyoles.